bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes al nostre programa especial de ràdio. Avui estem molt contents perquè s'acosta una de les festes més boniques de l'any. Exacte, avui parlarem del dia del llibre. Tenim preparades històries, llegendes i fins i tot unes quantes rialles. Comencem! Us heu preguntat mai per què celebren el dia del llibre el 23 d'abril? No és una data triada a l'azar. Doncs no, es va triar aquest dia perquè coincideix amb molts escriptors molt famosos com Miguel de Cervantes i William Shakespeare. Però sabeu una curiositat? La idea de fer una festa del llibre va néixer així propet. Un escriptor valencià anomenat Vicent Clavel ho va proposar i amb el temps la UNESCO va decidir que seria una festa mundial. Quina colla de savis que tenim avui. Moltes gràcies per explicar-nos d'on ve aquesta tradició. Però clar, si parlem del 23 d'abril a casa nostra, no podrem oblidar-nos d'un cavaller, una princesa i un drac. Fa molt i molt de temps, en la vila de Monteblanca, un drac ferotge espantava tots els veïns. Menjava ovelles, bous i finalment va començar a menjar-se les persones. Un dia per sortegir li va tocar la princesa, però quan el drac ja obria la boca per menjar-se-la va aparèixer el cavaller Sant Jordi amb la seva llança. Després d'una gran batalla, el cavaller va vèncer el drac de la sang que va brollar la bèstia. Va néixer un roser amb les roses més grogues que havien vist mai. Sant Jordi en va acollir una i la va regalar a la princesa. Per això avui regalem llibres i roses. Interessant, aquesta llegenda. A continuació, vos contarem algunes curiositats que pot ser que no coneixeu. Heu pensat on escriven abans d'existir el paper? Fa milers d'anys, a l'antic Egipte, feien servir el papir. El papir es feia amb una planta que creixia a la vora del riu Nil. Les tallaven en tires i les aixafaven. Però el paper que coneixem avui es va inventar a la Xina fa 2 milions d'anys. Es feia amb trossos de tela vella i escorça de fusta. Estem aprenent molt. Volem que descobrim més històries? Antigament els llibres es feien a mà. Els millors trigaven mesos o anys a copiar un sol llibre. Però l'any 1450, un senyor que es deia Gutenberg va inventar la impremta. Gràcies a ell es podien fer moltes còpies d'un llibre molt ràpidament. El primer llibre que va imprimir va ser la Bíblia. Atenció a aquestes dades curioses. Sabeu quin és el llibre més petit del món? Fa només 1 mil·límetre. Es necessita un microscopi per llegir-lo. I el llibre més vell de la història després de la Bíblia és el Quisto. S'ha traduït al gairebé tots els idiomes. Sabíeu que a Islàndia tenen una tradició de regalar llibres per la nit de Nadal i passar-se la nit llegint? Es diu Colabocaflor. I com que llegir ens fa feliços, no hi ha res millor que tancar el programa amb una mica d'humor. Endavant amb els acudits sobre llibres. Escolta, tu saps per què els llibres de matemàtiques estan sempre tan tristos? Per què? Perquè tenen molts problemes.
Saps per què les serps no porten ulleres? Perquè no tenen orelles per aguantar-les. Un senyor entra a una llibreria i diu: «Té algun llibre sobre la fatiga?» I el llibreter li respon: «Sí, però ara mateix estan tots esgotats». ¿Cuál es el colmo de un libro? Que en otoño se le caigan las hojas. ¿Qué le dijo un bibliotecario a un astronauta? Encuentre espacio para un libro. ¿Qué dice un libro enfadado a otro libro? Te detesto. ¡Yo soy libre! ¡Yo soy libre! ¿Cómo se llama un libro que se escribe solo? Una autobiografía. ¿Qué le dijo un libro a un bibliotecario? Me siento encuadernado. ¿Qué le dice un libro a otro libro? Te veo más delgado. Gracias, es que me quitaron el apéndice. I ara, amb tots vosaltres, la secció més esperada, de pregunta a pregunta. Primera pregunta. Quin va ser el llibre amb més pàgines que et vas llegir i el que menys? La veritat és que mai me l'havia preguntat, però crec que el que més, el de Harry Potter 1, i el que menys, Mofeta i Teixó. Quina és la saga de llibres que més t'ha agradat? M'agraden moltes sagues de llibres, però les que més m'han agradat són Quebrantasueños i Amanda Black. Si t'agraden els llibres d'aventures i terror i fins i tot comèdia, Quebrantasueños. I si t'agraden els llibres emocionants i d'aventures, Amanda Black. Quin és el llibre que t'has llegit que menys t'ha agradat? El llibre que menys m'agrada és Amanda Black 2, perquè no és emocionant. T'ho esperes quasi tot, i el que no t'esperes no és emocionant. No m'ha agradat gens. Si feren una pel·li d'un llibre que has llegit, quins amics de classe triaries per als papers protagonistes? Pues jo triaria el llibre Quebrantasueños, que té de protagonistes a Sophie, que seria Núria, i l'altre Tim, que seria Gonzalo. Núria seria Sophie perquè les dos tenen el moño negre i també són les dos molt valentes. I Gonzalo seria Tim perquè té el moño ros i un poc ondulat. Quin personatge t'agrada menys de la col·lecció de Quebrantasueños? El que menys m'agrada és el professor Oscuro, perquè és el roïn del llibre i, com diu el seu nom, és molt fosc i antipàtic. De què t'agraden els llibres? Risa, terror, misteri... M'agraden els llibres de misteri, terror i aventura, com el d'Amanda Black. Quin és el llibre que més gràcia t'ha fet? No tinc ningú llibre favorit de gràcia, en canvi, preferisc els llibres romàntics i d'amistat, com per exemple El caos de Beca, Los sueños de Emma, La chica nueva, Amiga 100%. Si t'agraden aquest tipus de llibres, recomanes que t'he dit, i crec que és una manera de passar un ratet llegint. Quin personatge t'agradaria ser? Per què? A mi m'agradaria ser Isadora Moon, perquè ella és vampir i fada a la vegada. Quin és el teu personatge menys favorit del teu llibre que més t'agrada? El personatge que més m'agrada és Celia Crow perquè és la malvada de la història. Què faries si el teu personatge favorit cobra de vida? En el primer manga de Dragon Ball, casualment he elegit a Goku. L'invitaria a veure un partit del Castelló. T'has llegit algun llibre de terror? Si t'has llegit algun, di-me-ho. N'he llegit molts, però el llibre de Bill és una mescla d'un sinssentit terrorífic. I mira que a mi és difícil fer-me por amb un llibre. I fins així el nostre programa especial del Dia del Llibre. Adeu! Recordeu que un llibre és un viatge que es pot fer sense moure de casa. Bona lectura i feliç Dia del Llibre a tothom.